Bueno, en Badalona en Comú es una confluencia desde la base, horizontal, a la asamblearia, on tenen molt de pes moltes persones a títol individual que s'han reconegut durant aquests darrers 4 anys a moltes lluites i moviments socials que s'han donat a Badalona contra les retallades en els serveis públics, per la llibertat d'expressió, per un altre tipus de democràcia, com ens va ensenyar el 15M. El que hem pogut fer ja aquests primers dies de govern és, sobretot, primar la participació en molts dels aspectes i en moltes de les decisions o dels processos que hem començat a fer de reflexió amb acció de govern. Hem obert a la Casa de la Vila, a l'Ajuntament, amb diversos àmbits en la participació. Segurament el més destacat és el procés participatiu que hem fet en quant als pressupostos. L'objectiu és fer una transformació profunda i caminar amb fermesa cap a un model de ciutat que sigui realment democràtica, educadora, que acabi realment amb la descohesió que té la ciutat, tant a nivell territorial com a nivell social. Sembrem llavors, fem arrels, compartim fruits.